Som al Parlament Europeu. El dia a dia de la política europea avança tranquil·lament. Europa s'ha consolidat a ulls del món com la cúspide de la democràcia, un territori que protegeix els drets dels seus ciutadans i on els conflictes d'altres indrets ja s'han resolt. Tot sembla tècnic, fred, burocràtic. Però sota aquesta aparent normalitat s'hi amaguen tensions i conflictes. Alguns d'ells, encara que invisibles, exposen una ferida al bell mig del projecte europeu. És la ferida que causa que milions de ciutadans europeus no tinguin drets polítics plens. Un d'aquests conflictes, potser el més important de tots, és com Europa gestiona el dret a l'autodeterminació. O més ben dit, com Europa evita gestionar el dret a l'autodeterminació. L'autodeterminació o el dret d'autodeterminació és el dret que té un conjunt de persones, un poble, a decidir com governar-se a si mateix, i aquest exercici d'autodeterminació, aquest dret a l'autodeterminació, inclou la possibilitat de decidir si es volen governar sobiranament o no. El dret a l'autodeterminació en les seves fonaments moderns o contemporanis, sorgeixen dels processos d'independència dels Estats Units a finals del segle XVIII i els processos d'independència de Llatinoamèrica. També la Revolució Francesa, també és un procés d'autodeterminació, El dret d'autodeterminació es pot entendre d'una manera global, no només es refereix a processos d'independència, i aquest procés d'autodeterminació s'expandeix, es multiplica, sobretot en Europa, al segle XIX, en una sèrie de nacions o països que apareixen nous, sobretot als Balcans. Aquest procés finalment es cristal·litza en el que s'anomena la doctrina Wilson. El president dels Estats Units en aquell moment, Woodrow Wilson, participa als Estats Units a la Primera Guerra Mundial i el president dels Estats Units diagnostica un dels problemes fonamentals d'Europa ve de la falta o de l'existència de minories nacionals que no estan representades i dels conflictes que es produeixen al voltant d'aquest problema. Bàsicament perquè la Primera Guerra Mundial, el detonant va ser un conflicte entre Sèrbia i Àustria, Hongria, l'imperi austrohúngar, però també perquè hi havia moltes nacionalitats a dins de l'imperi rus, de l'imperi austrohúngar, etc. I aleshores proposa, en una declaració que és la dels 14 punts, el reconeixement del dret d'autodeterminació al món, a les nacions o cultures diferents que vulguin constituir-se com a estats, i aquest dret es va aplicar sobretot a Europa. The Charter of the United Nations, which you are now signing, is a solid structure upon which we can build for a better world. I després de la Segona Guerra Mundial, les Nacions Unides incorporen el dret a l'autodeterminació d'una manera, molt genèrica, com a resultat d'un acord entre la Unió Soviètica i els Estats Units per reconèixer el dret a l'autodeterminació en general, i després, progressivament, això que apareix en l'article primer de la Carta Fundacional de les Nacions Unides. If we do not want to die together in war, we must learn to live together in peace. Es desplega en una sèrie d'acords i de pactes aprovats per l'Assemblea General de les Nacions Unides que estableix els límits o els criteris d'aplicació de l'autodeterminació i ho fa bàsicament referint-se a territoris colonials. Aquest és, el nucli del dret internacional sobre l'autodeterminació, que és bàsicament el que segueix la Unió Europea. El dret a l'autodeterminació existeix en el dret internacional,
en el sentit laxe no està prohibit enlloc, però el que és les maneres formals o directament explícitament reconegudes pel sistema internacional es refereixen bàsicament a territoris colonials. La idea de la Unió Europea neix com una resposta a la devastació de la Segona Guerra Mundial. Una unió dissenyada des d'un marc de democràcies liberals per preservar la pau i evitar nous conflictes. Els acords comercials de la Comunitat Europea del Carbó i l'Acer, fundada el 1951, tenen com a objectiu crear un marc de cooperació i una pau duraderes. Les noves estructures econòmiques són, en realitat, un pacte de no agressió entre les grans potències europees, un sistema que evita que hi hagi trencaments interns. Un jour viendra où la nouvelle Europe remplacera les passeports inutiles par un sauf-conduit idéal, car alors les frontières seront effacées. Així, des del seu propi naixement, la Unió Europea lluita contra un fantasma, la inestabilitat interna. És per això que la paraula clau per entendre la Unió Europea és l'equilibri. Preservar els drets dels europeus, però amb el límit de no molestar gaire els estats més grans i poderosos del club. Que ningú no perdi el terreny guanyat durant la guerra. I garantir l'estabilitat tot evitant qüestionar els excessos dels estats i les seves violències, però sense sobrepassar els límits que facin dubtar que la Unió Europea és un entorn democràtic. Tot això complica la manera com la Unió Europea enfoca l'autodeterminació. Per evitar els conflictes entre estats, la Unió Europea va decidir fer veure que els conflictes nacionals dins dels estats ja no existien. EU has a very difficult balance that its power comes from the consent of its member states, right? So it ultimately has to keep those member states happy. And there isn't, we talk about kind of European citizenship or idea of the kind of European people, but there isn't necessarily, that is still a kind of nascent early idea rather than something that is as established as the state. Parce que des requins seront à tout moment là pour tâcher de le dévorer. To work with you to build a true participatory democracy in Europe. D'une manière franche, honnête et claire, ne vous donnera pas la... Diese Kolleginnen und Kollegen genießen in unserer Fraktion die volle Solidarität und den vollen Respekt. Then we discussed a lot of programs, goals, what is Europe, defense, and so on and so on. The European model, I think we could summarize as leaving this question to states, which has the effect of not supporting these kinds of claims. States have, as I said, all the cards, and European institutions' principal instincts are, well, this is not a question for us. Come la storia dell'Unione Europea ci insegna, in democrazia l'unica strada da percorrere è quella di lavorare insieme per la concordia e l'unità. Nessuno ha gradito gli eventi accaduti domenica, ma le decisioni unilaterali, compresa la dichiarazione di indipendenza da uno Stato membro, sono in contrasto con l'ordinamento giuridico europeo e sono destinate a provocare pericolose divisioni. Da questo Parlamento parte un appello a sostegno di una riflessione serena e profonda. La reacció de l'establishment europeu jo crec que la podem qualificar d'hipocresia i silenci. Ells preferirien que aquest problema no existís i en la mesura que aquest problema pugui ser silenciat, amb ells ja els hi està bé. The main lines of the broader global legal and political project fully enable states to ignore this problem for as long as they want. This kind of strategic ambiguity on self-determination allows the EU to maintain the support of its member states and kind of avoids conflicts between member states. That is why the European Commission has called on all relevant actors to now move quickly from confrontation to dialogue. The power of dialogue, of sitting down and talking to each other, even if and especially when
we passionately disagree is what our union is built on. We could even go further if we look at, for example, the Scottish referendum, and it was repeated in the Catalan case a year or two later. Even these notionally neutral European institutions weighed in pretty heavily on the side that there would be negative consequences for a secessionist group in relation to the Union. La Unió Europea no fa cap tipus de referència o té cap regulació sobre l'exercici del dret a l'autodeterminació. És una unió d'estats que segueix el dret internacional, que és favorable, com deia, a l'estatus quo, al mantenir les coses com són. Jo crec que es dona en general cada vegada que hi ha violacions de drets humans o situacions polítiques en les quals no es respecten els fonaments de la Unió Europea, la reacció de l'establishment és si poden evitar de mirar-s'ho i d'entrar-hi, ho eviten. Només hi entren quan coincideixen els seus interessos, els interessos de la gran coalició que té el control a Brussel·les. Although it's described in like parts of international law as a fundamental right, we see that it's applied very differentially across cases, right? So, for example, cases of kind of decolonization tend to be treated differently than cases like Catalonia or Scotland. La Unió Europea no vol arriscar el seu principi fundacional de l'estabilitat. I en això, l'autodeterminació sembla un enemic. Però segur que l'és? We've been living in a world since World War II, since the post-war settlement, that has assumed a certain set of rules about the integrity of states, their territorial integrity, and a limited role for self-determination. And we've assumed that this does certain things like stabilize politics and limit violence. Stability is used as an argument, but I suppose it's all about stability for who, right? So who stays stable and who doesn't, right? So if we think about the EU as a still largely intergovernmental body, then the stability is for the state. It's not necessarily for Europe as a whole. Úgyhogy sokkal inkább azt mondanám, hogy az Európa hagyományos érték. Noi abbiamo preso con il popolo italiano e la conseguenza. Dos cosas. O seguir indefinidamente en el berrinche. Nous inspirer d'expériences locales. The world we live in now is quite unstable and violent in many respects, and often there's a good argument that the existing borders or the demography contained by a set of borders is itself a source of instability. So if we're thinking about instability, we have to ask, what is the contribution of the current system? And I think the danger is that the kind of public consent or acceptance of the European Union across Europe might start to wane if they don't have some support or protection of the kind of peoples of the EU as well as the states. Even though Europe in general is, on a global scale, is decent set of societies that respect rights and have constitutional structures, that doesn't necessarily make them responsive to the problems that majority-based governance creates for minority groups. And that can produce alienation and instability, especially if those groups are like territorially concentrated. Els bretons a França, els flamencs a Bèlgica, els catalans, bascos i gallecs a l'estat espanyol o els corsos a França són algunes de les nacions europees sense estat que tensen aquesta contradicció. Aquest és un argument que es fa servir, no? Dius que si reconeixem el dret d'autodeterminació dels catalans, després de darrere vindran els bretons i els corsos i el que sigui. Bé, la resposta simple a això hauria de ser i què? Per què això hauria de ser un problema, en la mesura que aquests moviments d'autodeterminació siguin pacífics i democràtics? No hauria d'angoixar a ningú. If secession norms led to another 20 or 30 states, why is that necessarily a problem? That's one of the unexamined parts of the assumption, I think, is that more states would be somehow bad. Because, of course, each one of them would represent some decision by a human population to create a new state because that's what it
desired. That seems like a good thing on its own. Però no és perquè els catalans són independents que els corsos reclamaran la independència. Els corsos reclamaran la independència el dia que ells assoleixin la conclusió de que estaran millor sent independents que sent una colònia francesa, i això és el seu propi procés polític que no es desencadena en forma de dominó. The existence of a right of exit doesn't necessarily mean that everyone's going to run for the exits. There are currently still in the world something like 16 or 17, I always forget the exact number, of territories that are still effectively colonies, non-self-governing territories in an official sense, each of which has a perfect right to independence if it wants it, that haven't claimed it. And they haven't, they're mostly small islands, because they see the logic of maintaining economic and political relationships with a larger country. What's wrong with more states? We have to think about what's the right number of states. You know, one awkward way to think of this is prior to World War II, there were many fewer states in this world. A lot of them were colonies that have gained independence. It would be really awkward to suggest that there are too many states in the world and we ought to roll some of that back. Me refiero a la integridad territorial de los estados. Las mayores catástrofes del siglo XX y los más desgarradores conflictos de este siglo XXI han tenido y tienen como origen o como agravante la violación de dicho principio. Un dels conceptes claus per entendre el marc de l'autodeterminació és el d'integritat territorial. És un concepte que s'ha utilitzat molt des de l'estat espanyol per intentar bloquejar el moviment independentista català. Espanya també assegura que, en cas d'independència, Catalunya sortiria automàticament de la Unió. El concepte d'integritat territorial, que és la idea que les fronteres entre estats no es poden tocar, però això no impedeix que hi hagi processos d'autodeterminació a dins dels estats que portin a la creació de nous estats. Per exemple, el cas de Kosovo, per exemple, sobretot, el cas de Sudan. En el cas espanyol, jo crec que la interpretació que es fa és una interpretació forçada de dir no solament que les fronteres no es poden tocar, les fronteres amb Portugal, la frontera amb França, les fronteres amb el Marroc, sinó que a sobre això s'interpreta com una garantia de que dins no es pot dissoldre l'Estat, no es poden crear noves fronteres. Però això no és el que el dret internacional i la doctrina internacional entén. Human rights protects people against certain kinds of harms, but it's not really very good at protecting against the logic of a majority society and the ways that that's harmful to a minority. You're inside this locked state, its borders are fixed, they're protected against sort of all kinds of claimants, external and internal. And inside that, you have to negotiate with the state. What kind of deal are you going to have? Will there be another state language? Will your language be recognized? Will your cultural practices be embedded in the state or not? I wonder if you can tell me, if there is a yes vote in Scotland, what is the likelihood of Scotland being in the EU? Good evening from Madrid. Well, it is crystal clear that any part of a member state that leaves that member state is out of the European Union, and if they want to apply again, they would have to follow the procedure of Article 49 of the treaties. In 1991, U.S. Secretary of State James Baker solemnly declared that neither the United States nor the European Community would ever recognize an independent Slovenia. Sir, Slovenia is about to declare independence in a few days. What is your opinion on that? And would the United States, under any circumstances, be prepared to grant it diplomatic recognition? No, we would not, and we would counsel against unilateral actions. Less than a year later, both were among the first to recognize the new country. Algunes persones utilitzen l'article 49 dels tractats de la Unió Europea, que demana que hi hagi unanimitat per acceptar que un nou estat entri dins de la Unió, per dir Catalunya, per exemple, si sortís de la Unió Europea, si se fes independent, perdoneu, no podria entrar mai a la Unió Europea. Però, per altra banda, l'article 50 dels tractats diu que si tu, com a país, abandones la Unió Europea, has de negociar la sortida. I això crea un espai per resoldre aquest conflicte.
Una de les nacions que ha evidenciat aquesta ferida europea és Catalunya. A Catalunya, malgrat el bloqueig de l'estat espanyol, la mobilització social va forçar la celebració del referèndum d'independència del 2017, en el qual va guanyar el sí. La participació va revelar la impotència de les càrregues policials a tot el país i va superar els 2 milions de vots. El 1 d'octubre va ser la primera vegada que la resposta espanyola a les aspiracions nacionals de Catalunya no va ser militar, sinó merament policial. I això és atribuïble a la necessitat d'Espanya de mantenir-se a la Unió Europea. Però els catalans esperaven més. Hi havia una gran expectativa sobre el que faria Europa. Podia garantir els drets dels catalans? Hi hauria alguna resposta al bloqueig espanyol? Europa ens mira, Europa no ho permetrà, i altres clams europeistes omplien les manifestacions catalanes. Europa, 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 un cel estrellat de joies antigues. Oh, Europa, Europa... Amb la història tan fosca del segle XX català, Europa sempre ha estat un referent i un horitzó al qual ens volíem acostar. Catalunya és un país molt petit, amb molt poca força, que ha estat sempre buscant aliats. La seva experiència en èpoques d'aïllament d'Espanya respecte a Europa ha sigut nefasta, brutal, i per tant l'esperança era que dins de la Unió Europea civilitzaria o domesticaria l'estat espanyol, no? I en principi aquest càlcul està aterrat. El Tribunal Suprem ha condemnat per la causa del procés a Oriol Junqueras a 13 anys de presó i 13 d'inhabilitació absoluta. A Raül Romeva, Jordi Turull i Dolors Bassa a les penes de 12 anys de presó i 12... Malgrat la contenció militar, durant tots aquests anys, l'estat espanyol ha perseguit el moviment independentista fent ús de totes les tàctiques antidemocràtiques disponibles. Violència física, invents policials publicats als principals mitjans de comunicació, persecució judicial, empresonament, espionatge il·lícit, corrupció, violació de la pròpia Constitució i desenteniment de totes les normes bàsiques del dret internacional. La reacció de la Unió Europea ha sigut tímida i distant. It is, of course, a duty for any government to uphold the rule of law, and this sometimes does require the proportionate use of force. La reacció dels poders europeus davant de la repressió de l'1 d'octubre va ser... Primer van intentar mediar, però com que el problema va semblar que s'acabava sense fer grans esforços, no els hi va caldre, i la pressió espanyola va ser més forta que la pressió catalana, i per tant es van abstenir de mediar, i des del punt de vista del discurs extern van fer costat a Espanya. L'estabilitat no és només un valor criticable. Els estats necessiten tenir eines institucionals que la mantinguin en la mesura que la Unió Europea és una eina institucional democràtica i civilitzada, és normal i raonable que prioritzi l'estabilitat. El que ja no és tan normal és que un procés polític que es planteja l'autodeterminació no en sigui conscient. Yesterday's vote in Catalonia was not legal. For the European Commission, as President Juncker has reiterated repeatedly, this is an internal matter for Spain that has to be dealt with in line with the constitutional order of Spain. L'estat espanyol va invertir el màxim possible per torpedinar qualsevol tipus d'intervenció des de Brussel·les i ha invertit constantment en tenir persones a la Comissió, al Parlament, arreu, per influir sobre Europa. El trabajo de todos los eurodiputados que han permitido que hoy recoja este premio en su nombre. I'm happy that, thanks to the decision of the Princess of Asturias Foundation,
I am receiving tonight the award for Concord European Union. Hungría para mí el poder estar aquí y recibir al primo princesa de Asturias de la Concordia a la Unión Europea. Quiero dar las gracias a la Fundació. Però tot té un límit en el sentit de que van fer un costat a Espanya, però no poden explícitament fer costat a Espanya quan Espanya fa un judici farsa i fica el govern, una part important del govern Puigdemont a la presó. Quan mirem l'opinió pública o les èlits que formen l'opinió pública, els dos països que sempre apareixen com a violadors de drets humans o com a països en conflicte amb la Unió Europea, amb la Comissió, són Hongria i Polònia. Però això no ha passat amb Espanya. Espanya, dintre de les institucions de la Unió Europea, és important i és influent perquè és un dels membres grans. Són sobretot un jugador important perquè potencialment poden ser un jugador molt problemàtic. En el moment, a l'octubre, quan va haver-hi el referèndum, sí, va haver-hi un referèndum i va haver-hi violència sobre la gent que anava a votar, però després el moviment es va aturar i va parar i no va passar res més. I per tant, aquells 3 dies o 2 dies en què realment el referèndum va tenir molt impacte en l'opinió pública internacional i apareixia en les televisions, etc., doncs al cap d'uns dies va desaparèixer i realment els estats i els polítics l'únic que volen és no tenir problemes. Per tant, si no ets un problema, doncs desapareixes i ja està. Quan ens diuen sempre totes les preguntes això és un problema intern, tenen una mica de raó. O sigui, ells, des de les institucions europees, es poden posar uns certs límits, però no pots intervenir per reformar un país que està podrit. Un país que està podrit s'ha d'autoregenerar. Si Espanya se salta totes les sentències del Tribunal de Drets Humans, doncs aleshores, no sé, després potser se la saltarà França quan Le Pen podria arribar a la presidència de França i si hi ha una restricció menys en aquesta divisió de poders, doncs es farà servir. I per tant, des del punt de vista dels demòcrates europeus, és evident que és un problema molt gros. Hi ha una disputa sobre què signifiquen els valors europeus a la pràctica. És possible una altra Europa? Una Europa que integri els conflictes d'autodeterminació en la seva estructura política és una Europa més forta. Passada la generació de la postguerra mundial, és hora que Europa sigui sincera amb els seus conflictes de fons o bé mai no podrà oferir als seus ciutadans un mirall polític on reconèixer-se i acostar-se al seu ideal. Crec que en sistemes democràtics normalment, a vegades costa molt, però les institucions de tot tipus finalment reaccionen a les pressions de grups d'interès o de ciutadans o del que sigui. Com deia, això pot costar molt i, per tant, la pregunta és quins són els costos que un país interessat a canviar determinades coses, com per exemple a crear un estat propi, està disposat a assumir per rebre algun tipus d'atenció, ajuda o mediació d'una instància superior. La pregunta no és què faran per vosaltres, sinó què fareu vosaltres perquè facin alguna cosa. Els moviments polítics de separació, com és el nostre, tenen èxit en la mesura que plantegen el conflicte de cara i demostren que tenen prou força com per mantenir un pols davant de l'adversari. No triomfen perquè l'adversari els troba simpàtics o els hi reconeix, triomfen perquè l'adversari reconeix que no té força per dominar-los. If you don't respond to people's desires for political change, including in borders, in peaceable ways, you're going to get the other kind. This is what the famous interwar scholar E.H. Carr, one of the founders of international relations, pointed out. He has a famous line that if you don't prepare for peaceful change, you'll get the other kind. Catalunya és una nació i com a tal té dret a l'autodeterminació
No ha pogut exercir aquest dret excepte en el referèndum que es va fer l'any 2017. La resposta en aquesta autodeterminació de l'any 2017 va ser una resposta de repressió i de violència i això va aturar un moviment que en aquell moment semblava molt fort. Que l'aturés en aquell moment no vol dir que vagi liquidat. I ara mateix és difícil fer previsions sobre quan tornarà a expressar-se i a tenir rellevància a la política europea, però a mesura que Catalunya és una nació i que de moment no ha estat assimilada, la reivindicació de la independència de Catalunya segueix viva i tornarà a estar a les portades.